un vent de nord i amb un notable descens de les temperatures. Tinguin una bona entrada del 2024. No para que les llame Ana Mena, que también porque está aquí. ¿A qué le llamo? ¿A qué le llamo también? A veure, Por favor, ya todo preparado. gaire Yo estoy difícil que digui nerviosa, gaire ¿eh? Com seran les campanades? Torrons Vicenç, el torró, patrocina Red Espai. Es que son Un gran de rei a la boca. Madre mía, qué pedazo de uva. Bueno, prepárense, señoras y señores. Esta es la manera de pasar con Esborreu el suerte que acabo de de dir. un año Als quarts no a heu de otro. fer Chicos, res, qué ja ho nervios, sabeu. qué nervios, Els por anirem favor, marcant amb qué un trosset i tensión. només En heu de 30 preparar-vos segundos va a bé i empezar esperar esto, perquè señoras tot y seguit señores. començaran les Bueno, 12 campanades. I llavors sí, recuerden, una primero campanada, baja la bola, una de raïm. I, con bueno, el raïm carillón, o el que sigui luego que mengeu, cuartos, cap a la boca. cuatro sonidos dobles, Tranquils perquè us anirà y luego apareixent el las número de 12 cada campanada a la pantalla i a més els cada guions una, anirem dient. porque cada campanada Així no us podeu son equivocar 3 i segundos. vosaltres tampoc. Hay tiempo para sí, todo. perquè si ens equivoquem No se nosaltres líen. s'equivocaran també a Sus casa. mejores Recordeu demanar deseos un bon y desig, perquè és atención, molt sensible que es prepárense compleixi. porque Jo ho faré ara mateix, Laura, mira. el momento. Molt fort. Ja o què? Ja? Saps? Perfecte, sí? Sí? Perfecte, sí. Vinga. Segur que es fa així. Se sembla que estiguin demanant als extraterrestres o alguna cosa Una mica, és igual. La manera és igual. Ai, atenció, perquè ve el primer quart. Segon quart. Tercer Y quart. ahora las campanadas. Quart quart. Mare meva, que això comença ja. Comencem. Una! Hola, bona nit. Bon any també des del 324. A Catalunya, les campanades de TV3 han marcat l'entrada al nou any. Un any nou que ha començat recorrent el planeta d'est a oest seguint el fus horari. Esperem que aquest any us porti moltes alegries i que tingueu salut, molta salut. Molta salut per tothom, molta força i que el 2024 sigui millor que l'anterior. Primer per això. Ja heu vist que el destí del viatge que hem fet tots junts eren, evidentment, els 12 grans de raïm a l'any nou. I ara toca celebrar-ho. Nosaltres hem de marxar a descobrir quins són els primers anuncis de l'any. Però la tornada us esperem aquí. És una de les últimes imatges en públic que és la millor part. el mes de novembre, quan se li va lliurar el Premi Ofici de Periodista 2023, que era un reconeixement a la seva trajectòria amb el màxim guardó que lliure del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Todos gritando en casa. La fotògrafa Colita ha mort aquesta tarda a Barcelona a l'edat de 83 anys. Va ser una figura destacada en l'àmbit del fotoperiodisme i en la vida cultural de Barcelona, especialment associada a l'escena de l'anomenada Golden Age. Fantástico.